Hola a tots. Avui farem un petit vídeo de com enllaçar una frase o una foto a un vídeo o qualsevol altre enllaç que nosaltres vulguem, una pàgina. Ves, començarem amb la frase. Jo tinc així una pàgina, he creat una pàgina que posa de Hour of Code, l'hora del código, que és un event de computació a nivell internacional. I jo vull enllaçar un vídeo per als meus alumnes, per a vosaltres. Bé, doncs jo el primer que vaig a posar és, vaig a escriure una frase. Bé, la he posat en minúscules, la puc canviar directament a majúscules, en format test, ús de majúscules, bueno, ja la tenim en majúscules. I jo així vull posar un vídeo. Molt bé. Quin vídeo? Doncs no, que ja he seleccionat. Me'n vaig a la pàgina on està el vídeo que jo vull i el vull enllaçar a aquest vídeo d'ací. Per exemple, este d'ací. Tinc l'opció, no està en YouTube. La millor manera d'agafar un enllaç és, jo me'n vaig a l'abric des de YouTube, vaig a parar el vídeo perquè està, si no, no puc explicar-lo, i a la part de baix posa comparteix. Si jo clique damunt, m'és l'enllaç. L'únic que tinc que fer és copiar l'enllaç, anar al meu document, seleccionar la frase que jo he escrit i inserir un enllaç. Així a la part de baix, pegue el vídeo que he copiat, el puc seleccionar ja, i ja estarà enllaçat. Pareix que no, però si jo clique damunt, va al vídeo. Només tinc que clicar i el vídeo es començarà a reproduir-se. Molt bé. Com ho faríem una imatge? És exactament igual, però ho farem ara. Vaig a la imatge que jo vull, estic en la pàgina de l'hora del código, a activitats, i tinc aquesta activitat del Minecraft. Vale. Copio la imatge, botó dret del rató, copiar imatge, vaig al document, control V, ja tinc la imatge. La faré més menuda. Aprofito per recordar que no la teniu que fer menuda des de dalt o des de l'esquerra a la de la dreta. Per a que mantinga les proporcions sempre es fa des d'un cantó. També aprofit per a explicar-vos que vosaltres a una imatge podeu posar un marc. A la part de dalt, seleccioneu les ratlles estes, el grossor del marc. Si voleu que siga d'un color, seleccioneu el color, i si voleu que siga discontinu, doncs discontinu. Bueno, ara anem a lo que anàvem. Jo vull que quan jo clique damunt d'esta imatge se m'obriga un vídeo o una pàgina. Bé, molt bé. Me'n vaig a la pàgina, que seria esta d'ací, és un enllaç, en este cas és un enllaç a un tutorial. Clique a la part de dalt, control C per a copiar, em vaig al meu document, selecciono la imatge i és igual que abans. Insereix enllaça i copio l'enllaç. ¿De acuerdo? Entonces, si jo clique, pues anirà directament. L'altra forma, el que vosaltres soleu fer és clicar l'enllaç, copiar l'enllaç directament. O sigui, que vos quede així. I, claro, no queda molt bé. Queda més xulo que cliques damunt la foto. Una altra pregunta que em feu és que a vegades, quan poseu directament l'enllaç, com ara, no vos funciona. Heu de clicar a l'Enter i ja se vos posarà en blau i ja podreu anar. Però torno a dir que queda molt millor clicant una imatge o clicant una frase, anar a un vídeo o a un enllaç. Bé, moltes gràcies. Qualsevol dubte que tingueu, doncs m'ho demaneu a classe. Vinga, gràcies.